I ja en van 6. 9 corners a la primera part, 6 pel València, 3 pel Futbol Club Barcelona. Som al minut 40. Llançarà Mijatovic. La treu amb el cap Vaquero i gol. Ha marcat Fernando. Després que Vaquero hagi pentinat enrere una pilota que venia del corner. El València ha marcat el seu primer gol, minut 41. Després d'una errada defensiva a la sortida d'un corner del Futbol Club Barcelona. Aquí tenen. Pentina enrere Vaquero. Ha pujat sol com un mussol Fernando. I Vaquero ha fet la feina del que acostuma a fer el jugador rival, que va al primer pal. I Fernando ha entrat, vaja, com si estés a casa, que de fet ho està. Sí, pressionat pel davanter també. I normalment quan hi ha una pentinada els marcatges al darrere... La porteria pel Barça. Aquí tenen l'angle invers. Com pentina la pilota Vaquero i com la mata. Això pot ser gol. Atenció, Mijatovic. Mijatovic per Viola. Gol! La dansa de la pluja de Viola. Amb un pentinat estrafolari. Fent el gol que havia anunciat Joan Patse. Ha esclatat Mestalla. El València fa el segon al minut 43 de la primera part. Devem estar a la nit del 5 de gener, perquè vaja, el regal del primer, el regal del segon, i perquè la mitja part ja està aquí. No podia fer res Carles Busquets. Torna la pilota al Barça. Pilota, doncs, pel València. Aquí tenen Mijatovic. Ara De la Penya pressionarà Subi Serreta. Canvia cap al mig del camp. Amb el cap Guardiola. Vaquero, Amor i Popescu. I es prepara per entrar Gica Hagi. I Ángel Cuellar. I també Cuellar, no? Doble canvi. Fica la pilota Sergi per Roger. La treu al València. Això vol dir que marxarà un estranger i un altre jugador. El Barça ara jugant amb Kodro, Figo i Popescu. L'entrada d'Hagi farà compte d'aquests tres homes per força així de marxar al terreny de joc. Que el Barça sempre podria optar per tancar aquell pacte i jugar amb el comunitari. Atenció, Mijatovic. Mijatovic que pot encarar Busquets. Gol! Mijatovic que s'ha recuperat, com poden veure, molt ràpid i que acaba de trencar el partit al començament de la segona part, tot just 3 minuts, marcant el tercer del València. Àngel. Què hem de dir? No ho sé. Vostè és el tècnic. No, que la primera jugada que ha tingut de contraatac el València, la velocitat de Mijatovic ha sentenciat, però fixa't que s'observa aquí que Mijatovic va conduint la pilota i fins i tot així és més ràpid que Velarde. Quan amb la conducció de la pilota normalment dificulta aquesta progressió. No, però hi ha una cosa, Velardo jugava que si feia l'entrada i no tocava la pilota s'anava al carrer. Sí, però no dic per entrar, sinó dic per la velocitat d'un i l'altre. Un va conduint la pilota i l'altre va sense pilota. És molt més dificultós agafar velocitat conduint la pilota que no pas anar sense pilota. I encara així, pràcticament, Mijatovic ha estat per davant de Velarde. El que ha estat bé és l'entrada. El que passa és que ha aplicat amb bon criteri la llei de l'avantatge l'àrbitre. No ho ha vist. M'ha semblat que feia un gest de que continuessin amb la mà perquè ha vist la falta. Figo per Hagi. La centrada d'Hagi. Ha tocat Vaquero just per treure la pilota a Roger. Figo. Roger. Ara puja el segon pal. Amor! Gol! Que bé pujat Guillem Amor. Que bé que ha llegit la jugada Roger. I com ha clavat la pilota Amor al fons de la porteria del València.
tenen l'entrada d'Amor sobre la centrada de Roger. I el València farà un canvi, entrarà Arroyo, se'n va Viola, Àngel. I allò del Barça, la allunyada, no he vist ni retenció ni falta, absolutament res. Encert una altra vegada més de la tripleta arbitral, que fins ara està molt encertada. Atenció, Amor a l'interior de la gran, encara Amor, busca posició bajut, no l'ha trobat. Ja han pres la pilota que rebutja Subissarreta cap al mig del camp. I atenció a aquest contraatac que el València pot tornar a fer mal. Mijatovic. Mazinho sol, Mazinho sol. Mijatovic per Mazinho. I Popescu, Mijatovic, Busquets, Mijatovic. La treu a Belardo. Gol. Ha donat gol finalment a una jugada que no té gran valor per com estava el resultat, tot i que aquest gol acaba de trencar del tot el partit, però que ha estat d'un suspens impressionant. Aquí tenen el xut de Mazinho, la treu Popescu, cop de cap de Mijatovic, la treu Busquets, tothom es queda parat mirant, Roger s'ho mira, toca Busquets, la treu a Belardo, però la pilota ja era dintre. Tothom s'ho queda mirant. Senyor Albert. Sí, entra amb la seva totalitat. I aquí s'acaba de veure. Aquesta imatge és gairebé perfecta per vostè, eh? Són de les que jo demano amb aquesta. És un canvi premi. Aquí tenen el senyor Casaus i el senyor Paco Roig donant-se la mà al minut 45 de la segona part perquè debuti Raúl Martínez. Que en el juvenil ha marcat fins ara 27 gols. 15 el juvenil té, el sub-17 i 12 el primer juvenil.